ball de coques és el ball de jota, que aquí antigament es ballava en una coca a la mà que s'oferia al final al ballador a la balladora. És un ball que se ballava des de fa molts anys i el vam recuperar fa uns 24 anys i des de llavors el dia de Sant Bartomeu a la nit és lo normal que el ballen els majorats de la festa, els tubilles i els hereus i les autoritats, el primer ball. I després tot el poble s'anima i se fa el ball de coques. És una nit màgica per als ribarrojans, a tothom li agrada vindre aquí a veure com balla la gent i ja podeu veure que hi ha molta gent jove que també està animada per a ballar i és la nit que més m'agrada a mi de totes les festes, hi ha molta gent també.